Les associacions de pares i mares de cinc escoles de Terrassa han fet una acció conjunta aquest dilluns coincidint amb el primer dia de la setmana de la mobilitat. L'objectiu és sensibilitzar les famílies, però també els conductors de la necessitat que hi hagi menys cotxes a l'entorn escolar. Unes 400 persones han participat en la pedalada 2016 que s'ha fet aquest diumenge a Terrassa. El recorregut ha estat de 8 quilòmetres amb inici i arribada a la plaça Nova. Ha estat una acció més per intentar educar la ciutadania amb l'objectiu que les bicicletes s'incorporin de manera natural a la circulació de la ciutat. L'activitat s'emmarca dins la Setmana de la Mobilitat Sostenible i Segura. Collegiada del Terrassa Futbol Club, 4-0 davant del Palamós. L'equip agarenc torna a demostrar que l'estadi olímpic és un fortí. Ja porta 8 victòries consecutives a la Lliga entre aquesta i la temporada anterior. També ens farem ressò de l'actuació a la Diada Castellera dels Castellers de Terrassa, la Diada Emili Miró i també l'actuació dels Minyons de Terrassa en, aquesta, en aquest cap de setmana. Què tal? Bona tarda. Acció conjunta de cinc associacions de mares i pares per una mobilitat sostenible i segura a l'escola. Diversos centres han decorat les entrades amb globus i cintes amb missatges per sensibilitzar les famílies i l'entorn sobre la necessitat que hi hagi menys cotxes. Respectar les normes de circulació és sempre important, però ho és encara més al voltant dels centres escolars. I és que 7 de cada 10 nens i nenes van al col·legi a peu, però sovint no ho fan sols per la perillositat que implica. Amb la intenció de fer més segur l'entorn dels centres educatius, fer complir les normes i conscienciar d'una mobilitat més saludable, s'han impulsat a Terrassa els camins escolars. Per donar-ho a conèixer, les associacions de pares i mares de cinc escoles de Terrassa han fet una acció conjunta aquest dilluns, coincidint amb el primer dia de la Setmana de la Mobilitat. L'objectiu és sensibilitzar les famílies, però també els conductors, de la necessitat que hi hagi menys cotxes a l'entorn escolar. Ens hem imprès una sèrie de cartells reivindicatius doncs, perquè la gent es conscienciï una miqueta doncs, de creuar pel pas de vianants, eh, els vehicles doncs, que respectin la zona 30, fomentar també l'autonomia dels infants, que puguin anar a l'escola sols, doncs, perquè avui en dia amb, amb tota la perillositat i els vehicles que hi ha, doncs, els infants no van sols a l'escola és és un dels objectius de camí escolar. L'escola Sala i Badrines s'ha afegit fa poc al projecte de camins escolars. Dos atropellaments al davant del centre han posat en alerta la comunitat educativa. No estava prevista com a zona escolar, llavors, bueno, hem d'anar incorporant mesures de seguretat vial, viària, eh, estem parlant molt sovint amb serveis territorials, doncs perquè ens ajudin a que aquesta zona realment sigui més segura pels als nostres infants. Un radar pedagògic i una tanca són dues de les mesures impulsades per millorar la seguretat a la zona. Paral·lelament, des de l'AMPA, treballen per implementar el camí escolar i implicar tot el barri perquè arribar a l'escola sigui cada vegada més fàcil i sostenible. No deixem les qüestions relacionades amb la mobilitat perquè 400 persones han participat aquest diumenge en una pedalada reivindicativa. El recorregut ha estat de 8 quilòmetres, amb l'inici i l'arribada a la plaça Nova. Abans de sortir, els participants han fet el dibuix d'una bicicleta. 400 persones han participat de la pedalada 2016 que s'ha fet aquest diumenge a Terrassa. El punt de sortida està a la Plaça Nova, allà els ciclistes han recollit el dorsal i una matrícula reivindicativa que explica als conductors que les bicicletes poden anar pel carril dels cotxes dins de la ciutat. Una acció més per intentar educar la ciutadania i que aquests vehicles de dues rodes s'incorporin de manera natural a la circulació de la ciutat. La tendència és a compartir els carrils, és a dir, els nostres carrers tenen una secció determinada, tenen unes amplades i moltes vegades doncs, no és possible segregar el carril bici. Per tant, ens hem de, ens hem de fer la idea que s'ha de compartir, eh? de la mateixa manera doncs, que hem d'intentar reequilibrar l'espai públic, donar major part de l'espai públic al vianant, en, en contra del cotxe, perquè al final el vianant, almenys en els recorreguts interns, és el, és el sistema de transport, en APO el sistema de transport més usat. Per tant, hauríem de reequilibrar una mica l'espai públic també en aquest sentit. La pedalada 2016 s'emmarca dins la setmana de la mobilitat sostenible i segura i ha fet un recorregut de 8 quilòmetres passant pel carrer de la Rutlla, la Rambla d'Ègara, les avingudes de Josep Tarradellas, Abad Mercet i Jaquart, la carretera de Castellà, fins a tornar a la plaça Nova. Abans d'iniciar el recorregut, els participants han format el dibuix d'una bicicleta. L'organització ha estat similar a la de les últimes diades, amb el dibuix dividit en trams i ocupat per les persones que els tocava cada un. Fotografies aèries com aquesta se n'han fet a països com Panamà o Mèxic. En acabar el recorregut, tothom ha rebut una bossa amb una ampolla d'aigua i una poma. Les biblioteques dels districtes 2, 6 i 3 han celebrat conjuntament els 30 anys d'existència. La més antiga de les biblioteques és la del districte eh, segon, doncs ja porta 15 anys de servei. Els actes de celebració s'han fet a la plaça Salvador Espriu amb lectures i tallers infantils. La xarxa de biblioteques de Terrassa està de celebració perquè tres d'elles compleixen aniversaris rodons aquest any. Són les biblioteques del districte 2, que celebra 15 anys, la del 6, que fa 10 anys, i la del districte 3, que compleix 5 anys de vida. No obstant això, entre totes les biblioteques de Terrassa sumen una xifra molt més rodona, 80 anys. Els actes de celebració s'han fet a la Plaça Salvador Espriu. El primer ha estat una lectura de fragments de diferents autors commemorats aquest 2016, com Cervantes, Shakespeare, Ramon Llull, Maria Aurelia Capmany, Montserrat Roig i Salvador Espriu. Aquí dalt són les lectures dels autors commemorats aquest any per part d'actors i actrius i autors i autores terrassencs tots. Després, a la zona de la Xemeneia, baixant cap a la plaça, hi ha un laboratori creatiu familiar, que el fa el propi personal de la biblioteca, i a la part de baix de tot, tocant gairebé la Rambla, en aquell espai de plaça més dura, hi ha tota una de Comptes. El tret de sortida l'ha donat en Guillem Jordi Graells, que ha llegit Maria Aurelia Capmany. Després ha estat el torn de la Rosa Guado, amb fragments de l'obra de Shakespeare, Somni d'una nit d'estiu. A les lectures també hi han participat la Rosa Cadafalc, en Pep Pla, en Vicenç Villatoro, la Sílvia Alcántara i en Pep Cortés. Els assistents han pogut agafar en presta que a la mateixa plaça alguns dels llibres dels autors commemorats. La llibreria La Temerària també s'ha apuntat a la festa amb la presentació del llibre d'en Ramon Solsona, Allò que va passar a Cardós, on hi ha intervingut el mateix autor i l'editor Josep Lluc. Els més petits també han tingut els seus espais relacionats amb la literatura. A la zona Rambla s'han fet contes a càrrec de la companyia Beta Kika i contes en anglès. A la zona Xamanaia s'hi ha fet el laboratori creatiu, on els més petits han pogut veure a través dels llibres com els gestos de diferents persones han aconseguit canviar el món. El taller posterior ha servit perquè ells també intentessin canviar el món penjant cartells amb paraules boniques perquè tothom les pogués veure. En un moment com aquest, també toca fer la reflexió del camí que han de seguir les biblioteques hi ha eh, tendències que canvien, això sí, i les hem de captar i ens hem d'adaptar, perquè el que és els serveis clàssics i típics de biblioteca tenen tendència a la baixa, com els préstecs, diguéssim, però en canvi les participacions a les activitats i les activitats van en augment. Per tant, la tendència de la biblioteca eh, es, es evoluciona. A la una del migdia han acabat els actes de celebració que han comptat amb l'ajuda dels mateixos treballadors de les biblioteques. Els bars de la plaça també han col·laborat oferint un vermut d'aniversari de les biblioteques. I en un altre punt, pròxim al de la plaça Salvador Prio, el barri de Canaurell ha estat el punt triat per fer el càsting per un curtmetratge que explica l'atac homòfob en un centre escolar. El treball ha estat dirigit per Adrià Torres i Òscar Pla. El material serà utilitzat pels Mossos d'Esquadra i esperen que es pugui veure també per diferents festivals de cinema. El casal cívic Canaurell ha acollit aquest dissabte el càsting pel curtmetratge Silenci, dirigit per l'Òscar Pla i l'Adrià Torres. El guió també ha estat escrit per ells. Vam sí. fer brainstorming una mica d'idees. I sí, a partir d'allà... vam anar, vam anar triant. triant quina semblava més adient per al concurs, per a la temàtica i tot, i ens va agradar i ens vam posar ràpid. Vam anar muntant com un puzzle amb moltes peces i al final va sortir una cosa bastant coherent, creiem. Sí. Bastant en sentit, més o menys i ara crec que és un moment també per fer cinema social. El curtmetratge explica la història d'una classe i com reacciona un atac homòfob a un company per part d'un altre alumne del centre. La idea del curt va sorgir dels Mossos d'Esquadra de Terrassa, ja que el material que tenen per visionar els instituts no era efectiu. L'entitat de la GTB de Terrassa i l'Ajuntament s'han implicat en el projecte com a conseqüència del Pacte per la Diversitat Efectiva, Sexual i d'Identitat de Gènere una de les actuacions dintre de les 40 que tenim era fer un microcurt. Eh, els Mossos d'Esquadra bueno, van proposar que seria bo que tenir un material audiovisual perquè ells van per al secundari a explicar eh, els temes de la LGTB i sobretot el tema que hem de, de lluitar molt, que és el bullying per l'homofòbia. El material que tenen els Mossos actualment és el material que està gravat a l'estranger. Mirant nens de l'estranger no els li queda el missatge, que possiblement sí, hi ha nanos que, que sí que se'ls queda, però tenint un material propi fet de casa, de quan els nens veguin aquest documental o en aquest curt, Eh, vagin pel carrer i diguin hosti, mira, aquell nen sortia en el curs i no és gay i estava fent el paper d'un homosexual o una lesbiana i és tan normal, és com jo. Els directors mantenen el secret, però han avançat que hi haurà actors coneguts de Terrassa i també grups de música locals que s'han implicat en el projecte. El càsting de dissabte ha servit per seleccionar el grup d'actors i actrius que faran el paper de companys de classe de l'agredit. El curt es gravarà els primers dies d'octubre i fins al desembre se'n farà la postproducció. Ni els directors ni l'entitat LGTB han descartat que la cinta rodi per diferents festivals. El camp municipal de futbol de Can Anglada ha acollit aquest diumenge la Zumbatón contra el càncer infantil en una activitat organitzada per Guerreros Solidarios. La iniciativa de Caire Solidari s'ha dut a terme des de les 9 del matí i fins a les 3 de la tarda. Ha comptat amb diverses activitats esportives, zumba, tallers i activitats infantils. El Zumbatón contra el càncer infantil ha tingut l'objectiu de recaptar fons per a l'associació Oncolliga i l'Hospital Sant Joan de Déu per lluitar contra el càncer infantil. L'alcalde de Terrassa, Jordi Ballart, ha assistit a l'esdeveniment acompanyat del regidor d'Esports, Dani de Nart, i també de la regidora del districte segon, Lluïsa Melgaris. Exhibició del Terrassa Futbol Club aquest diumenge a l'estadi olímpic que s'ha convertit en un veritable fortí per l'equip agarenc. Victòria davant el degà del futbol català al Palamós 4-0 amb gols de Raillo, Torres, López i Enric Vega. El Terrassa Futbol Club ha tornat a demostrar aquest diumenge que l'olímpic és un fortí ja porta vuit victòries consecutives a la Lliga entre aquesta i la temporada anterior. La darrera ha estat davant del Palamós, en una autèntica exhibició dels de Toni Rodríguez, que s'han imposat per 4-0. El triomf retorna als agrencs als llocs de play-off descents, ja que ocupen la tercera posició amb 10 punts. El Terrassa ha estat molt superior als empordanesos, que arribaven a l'Olímpic com a segons i sense conèixer encara la derrota. Tot i això, els locals no han sabut transformar aquesta superioritat fins al minut 35. Unes mans de Cano dins l'àrea han estat castigades en penal. Raillo ha fet l'1-0 amb un xut ajustat al pal. El davanter local, Raúl Torres i Berillas, han disposat de més ocasions, però amb aquest mínim avantatge s'ha arribat al descans. Ha estat en el segon temps quan s'ha vist la millor versió dels de Toni Rodríguez, que han marcat tres gols, però podien haver estat molts més. Raúl Torres, en el minut 61, ha superat Manzano en una gran rematada des de fora de l'àrea. I com ja sol ser habitual, el Terrassa ha encertat de nou en les jugades a pilota aturada i a la sortida d'un córner David López ha fet el tercer. La cirereta l'ha posat Enric Vega. El jove davanter, que havia substituït Raillo, ha fet el definitiu 4-0 a, a 5 minuts per al final. Jo penso que la primera en tinc, ens ha faltat una mica d'efectivitat. Després del gol hem tingut una de Rai, hem tingut una també a pilota aturada, em sembla que ha sigut, una de Raúl, de Beli, Sí, penso que ens ha faltat efectivitat que ens podia haver condicionat després de cara a la segona part. La segona part amb el 2 0 s'han... S'han tret totes les losses que portaven a sobre els jugadors i han sortit a Han continuat per disfrutar. Espero que la segona que ve solucionem el problema que tenim de no guanyar, de no guanyar fora. El Terrassa haurà de confirmar el proper diumenge, quan visiti el Sabadell B, si la imatge mostrada contra el Palamós tindrà continuïtat. Abans del partit, però, es va produir un gran ensurt a l'estadi olímpic a l'entrada de la zona de tribuna quan un aficionat del Palamós va patir una crisi cardíaca. La ràpida actuació dels Mossos d'Esquadra, amb l'ajuda del desfibrilador que hi havia al camp, va permetre salvar la vida d'aquest seguidor empordanès, familiar del jugador Oriol Ayala. L'aficionat va ser traslladat a mútua de Terrassa en ambulància i evoluciona favorablement. El Palamós i els familiars d'aquest aficionat, que van rebre mostres de suport, van agrair aquesta ràpida intervenció a través de les xarxes socials. I a la primera catalana, el Sant Cristóbal ha sumat aquest diumenge la primera derrota de la temporada. Ha estat al camp del Vilaseca per dos gols a un. Els d'Oliver Vallabriga han vist com el quart d'hora Sàdic posava amb avantatge els locals, però un gol en pròpia porteria d'Ignasi tornava a l'equilibri abans del descans. A la represa, els parroquials han disposat d'ocasions per marcar, però no han estat encertats de cara a porteria. Valerio, en el minut 70, ha donat el triomf al Vilaseca amb un xut de falta que ha superat la barrera visitant i el porter Dani del Río. El Sant Cristóbal, que rebrà el proper diumenge a la Rapitenca, baixa fins la novena posició amb 4 punts després de disputar-se les 3 primeres jornades. <fixi> Els castellers de Terrassa han descarregat el 4 de 8 en una nova edició de la seva diada Emili Miró. La colla local completava també el 9 de 7 i el 2 de 7. La torre de 8 blau turquesa podria estrenar-se en el concurs d'aquí a dues setmanes. Els castellers de Terrassa descarreguen el 4 de 8 com a millor castell en l'edició número 22 de la diada Emili Miró, el que va ser el primer president de la colla local. És el tercer 4 de 8 de la temporada i els Blau Turquesa, tot i patir, van completar la construcció en la segona ronda d'aquesta diada celebrada diumenge al Raval. Per obrir plaça, la colla local van plantar un 9 de 7 i van acabar amb una torre de 7. Els castellers havien anunciat la possibilitat d'encarar el 2 de 8 en folre, però finalment van decidir assajar aquesta construcció unes quantes setmanes més. hem pogut portar a plaça a descarregar el 9 de 7, després el 4 de 8 i després el 2 de 7. Els castells han estat macos, el 4 una mica rebregat, però ha estat molt correcte. Els quarts, eh, tot i perdre la mida, han mantingut la serenó i el castell s'ha pogut descarregar. Per tant, estem molt contents. Eh, havíem fet molt, moltes proves per portar el 2 de 8. Pensem que encara hi ha algun element tècnic que hem d'acabar de polir i bueno, treballarem per aquestes dues properes setmanes, assajar molt intensament, aviam si som capaços de portar el 2 de 8 al concurs. Per la seva part, els xiquets de Reus van portar al Raval la seva segona millor actuació com a colla i la millor en aquesta diada en homenatge a l'Avi Miró. 2 de 8 en folre, 3 de 9 en folre i 5 de 8, tot descarregat. Per primera vegada, els xiquets de Reus descarreguen el 3 de 9 fora de la seva ciutat i són la primera colla que descarreguen un castell de 9 en aquesta diada de Terrassa. La tercera colla a plaça, els castellers de Lleida van aconseguir el 2 de 7, el 4 de 8, després d'un primer intent desmuntat i el 5 de 7, també el segon intent Doncs els Minyons de Terrassa també han actuat aquest cap de setmana. Ho han fet esplugues de Llobregat amb motiu de la celebració de la Festa Major de Sant Mateu. En la 23a diada castellera de la localitat, els Malves han descarregat aquest diumenge un 3 de 9 en forra, un 9 de 8 i un 5 de 8. Els de Terrassa han finalitzat la seva actuació descarregant un pilar de 7 en forra. A banda dels Minyons de Terrassa, a la plaça de Santa Magdalena, també han actuat els castellers de Sants, els capgrossos de Mataró i la colla de castellers d'Esplugues, els Cargolins. La plaça Vella ha tornat a ser un any més l'escenari de la festa sardanista més important de la ciutat. Ha estat l'edició que fa número 44 de la plec de Terrassa i la diada sardanista número 33. Uns 2.000 balladors de la comarca han participat al llarg de tot el cap de setmana d'aquesta cita sardanista, que en guany ha estat dedicada a Ramon Llull, coincidint amb el setè centenari de la seva mort. L'esdeveniment ha comptat amb la interpretació d'una quarantena de sardanes en dos dies a càrrec de les Cobles Sant Jordi de Barcelona, la ciutat de Terrassa, la principal de Terrassa i la mil·lenària de Perpinyà, a la tarda de diumenge s'hi ha celebrat el concurs de colles improvisades, el qual ha servit per entregar per segon any el trofeu Tito Pauls, dedicat a qui va ser vicepresident de la CERT durant molts anys. L'entitat sardanista Garenca també ha fet dissabte un petit homenatge en forma de record a l'exmembre de la Junta, Marcelina Arranf. Els museus de Terrassa van guanyar un 12% més de visitants durant l'estiu. Durant els darrers dos mesos han tingut poc més de 16.000 visitants. L'equipament més visitat ha estat el Museu de la Ciència, seguit de la Casa Alegre de Sagrera i la Seu d'Ègara. Els museus de Terrassa han tingut 16.133 visitants durant els mesos de juliol i agost. Aquesta xifra suposa un increment de l'11,9% respecte al mateix període de 2015. Segons els responsables municipals, aquestes dades refermen l'aposta per consolidar la ciutat com a punt d'atracció turística de qualitat, amb una àmplia oferta lligada a diferents àmbits. En aquest sentit, cal destacar productes com el combinat per visitar conjuntament la Seu d'Ègara i el Monestir de Sant Cugat, l'audioguia Modernisme Industrial a Terrassa i l'oferta de tastet en tastet per gaudir de la gastronomia local i comarcal, així com una completa guia de recursos accessibles. L'equipament que ha registrat el major nombre de visitants ha estat el Museu Nacional de la Ciència i la Tècnica de Catalunya, seguit de la Casa Alegre de Sagrera i de la Seu d'Ègara. D'altra banda, les visites guiades s'han incrementat prop d'un 4%, tant les realitzades per grups com les individuals. Pel que fa al nombre de consultes a l'Oficina Municipal de Turisme, durant els mesos de juliol i agost, se n'han registrat un miler, un 29% més que l'any passat. I sobre el perfil de les persones que fan turisme a Terrassa, les dades indiquen que no hi ha diferència per sexe i que predomina la franja d'edat dels 36 als 65 anys. Gairebé la meitat ho fa amb una finalitat cultural. Terrassa ha format part de les Jornades Europees del Patrimoni 2016. Els museus han fet jornades de portes obertes al cap de setmana. El NACTEC també ha obert el magatzem de Cervera i s'ha pogut visitar a la taulada. Cap de setmana intens als museus de Terrassa per les jornades europees del patrimoni. Un dels centres que ha tingut més activitat és el Manactec, el Museu de la Ciència i de la Tècnica de Catalunya. Dissabte i diumenge han fet jornada de portes obertes i han mostrat dos dels seus tresors. El primer és el magatzem que el museu té a Cervera i on guarda les peces de majors dimensions del fons del Manactec. La visita ha estat guiada pel director del centre, Jaume Pere Arnau. El segon secret que ha ensenyat són les voltes de la teulada, un espai que només es pot visitar 6 o 7 vegades l'any i en grups reduïts d'unes 30 persones. La visita a aquestes voltes dura aproximadament mitja hora, tres quarts. Fem una petita introducció històrica de la fàbrica que era abans, que ara és el museu, com es va construir, quan es va construir, qui la va construir. I després pugem aquí dalt, que és la, el hit de la visita, que és poder trepitjar una miqueta la teulada, veure aquest petit cimbreig que fa a la taulada, que, que és curiós. A banda, el Manectec també ha mostrat una de les seves noves col·leccions, les màquines d'escriure, ubicades en un nou espai del museu, on s'exposaran objectes del fons del Museu de la Ciència. La Casa Alegre de Sagrera també ha format part de les Jornades Europees del Patrimoni, amb dos dies de portes obertes. A més, diumenge a les 11 del matí han posat en marxa una activitat pensada pels nens i nenes d'entre 7 i 12 anys. Una activitat que ha començat al pati amb una breu explicació del lloc i després una visita guiada per la Casa Alegre. A les Jornades Europees del Patrimoni també s'hi han sumat la Seu d'Egra i el Castell Cartoixa. Un espectacle de dansa vertical ha obert la temporada de tardor del Centre Cultural. La companyia del Revés ha interpretat el seu últim treball anomenat Uno, un espectacle amb la vistositat que ofereix el pla vertical i que ha combinat la dansa clàssica i la contemporània. Amb aquest espectacle nocturn de dansa vertical, el Centre Cultural ha presentat l'edició número 33 de la temporada de dansa. Ha estat aquest dissabte al vespre i a la nova seu del BBVA Catalunya. Els tres ballarins de la companyia del revés han interpretat a la façana de l'edifici de l'entitat bancària el seu últim treball, anomenat Uno. Un espectacle amb la vistositat que ofereix el pla vertical i que ha combinat la dansa clàssica i la contemporània amb una coreografia molt treballada. La proposta, gratuïta i oberta a tothom, ha comptat amb un disseny de llums i música pròpia. De cara a la tardor, destaquen les actuacions d'Eva Hierbabuena, una de les figures més internacionals del flamenc que actuarà el 22 d'octubre. 19 de novembre pujarà a l'escenari Igor Llebre i el Ballet Nacional de Sofia. I per últim, el 17 de desembre, tindrà lloc una gala d'estrelles del Royal Ballet. També s'han programat activitats complementàries, com una mostra de dansa espanyola i flamenc per part dels alumnes de l'Institut del Teatre, o l'espectacle familiar El Trencanous, interpretat pel Centre de Dansa de Catalunya. Totes aquestes propostes completen una temporada de dansa que ha comptat amb més de 2.300 espectadors fins la darrera primavera. La sala Montconill ha recordat la figura de Lluís Jové amb un recorregut per la seva obra. La mostra a contracorrent deixa veure una selecció de les obres més significatives de l'artista Garenc, centrada en les accions efímeres de la dècada dels anys 70, juntament amb alguns quadres de la seva producció pictòrica. La Sala Montconill ha estrenat aquest divendres una exposició en forma d'homenatge dedicada a l'artista terrassenc Lluís Jové. A contracorrent és un projecte de producció pròpia de Terrassa Arts Visual, comissariat per Toni Verdaguer i Miquel Mallafré. Una exhibició que mostra una selecció de les obres més significatives de Jové, centrades en les accions efímeres dels anys 70, juntament amb alguns quadres de la seva producció pictòrica. L'acte d'inauguració ha estat presidit per l'alcalde Jordi Ballart, acompanyat pel regidor de Cultura Jordi Flores i pel co-comissari de l'exposició Miquel Mallafré. És un acte de justícia, un acte que la ciutat necessitava per reconciliar-se amb una persona que durant molts anys jo crec que va estar oblidada i per tant jo el meu desig com a alcalde de la ciutat és que aquesta exposició la puguin veure moltes persones, que puguem posar en valor la seva obra, la seva personalitat, una obra efímera, però una personalitat que no és gens efímera i que esperem que gràcies a iniciatives com aquestes perduri per molts anys. Va néixer selecta en un món vulgar i va créixer llegint en un entorn analfabet. El seu univers era massa gran per girar a tan poques revolucions. Sabia del passat, patia el present i coneixia el futur. En el fons, el Lluís era, era únic en el seu gènere. Una sèrie de parets de plàstic construïdes amb bosses d'escombraries formen l'estructura de l'espai expositiu en record a una de les obres més conegudes de l'artista. I és que bona part de l'exposició està dedicada a mostrar l'art conceptual que Lluís Jové va dur a terme en forma de happening en diferents punts emblemàtics de la ciutat. Nascut el 1948, Jové va tenir una vida curta però intensa tot i les seves estades durant llargues temporades a ciutats com París o Florència, la seva carrera va estar estretament vinculada amb els amics de les arts i joventuts musicals de Terrassa. A l'abril del 1991, amb només 43 anys, va morir víctima de la sida. La mostra, que inclou material gràfic i pictòric cedit per amics i familiars de l'autor, estarà oberta al públic fins al 30 d'octubre. Ho deixem aquí, gràcies per acompanyar-nos. Recordin, poden seguir l'actualitat, com sempre, a través de Canal Terrassa, també per la ràdio municipal i per internet a les xarxes socials i al portal terrassadigital.cat. Que vagi bé, bona tarda.